Un d'ells és el Tirant lo Blanc, i és ben conegut l'èmfasi de l'escriptor castellà sobre l'obra valenciana que anomena com a única i la millor del món del seu gènere. Els dos textos, tant el Quixot com el Tirant, són el millor d'una edat daurada de les lletres, i rere d'ells la figura dels seus autors. L'un Cervantes i l'altre Martorell, Joanot Martorell. Recull les aventures d'amor i d'armes de Tirant, un cavaller al servei d'un ideal, alliberar Constantinoble del setge dels turcs. La vida del seu protagonista ens portarà per Anglaterra, l'illa de Rodes, Grècia i el nord d'Àfrica. Les seues pàgines tenen una gran dosi de fantasia barrejada amb esdeveniments històrics, episodis eròtics i tocs humorístics que la fan, possiblement, l'obra més universal de la nostra literatura medieval. La veritat és que tenim molt poca informació sobre Martorell, un cavaller provinent de la xicoteta noblesa valenciana, però sí que sabem que la seva és una vida, com se sol dir, de novel·la. No es diu que no es pot escriure sobre allò que no s'ha viscut? Viatges, duels, batalles, enfrontaments amb uns altres cavallers. Joanot participarà de les campanyes bèl·liques d'Alfons V i a més viatjarà per Anglaterra, Portugal i Nàpols, i tot a lloms del seu cavall. Joanot Martorell i Montpalau naix a Gandia l'any 1414. És el quart de 8 germans, fill de Francesc Martorell, jurat de València, i net de Guillem Martorell, senyor de Xaló i conseller reial. L'any 1435 mor el pare i els Martorell perden tota la seva fortuna. Tant és així que quan s'emparenta amb Ausiàs Marc, que es casa amb la seva germana Isabel, la relació amb el poeta de Beniarjó no és fàcil. Ausiàs reclamarà a Joanot el dot de la germana i aquell es veurà obligat a donar-li part de l'herència familiar. Una situació semblant portarà Joanot a un conflicte d'armes enfront del seu cosí Joan de Montpalau, que havia mantingut una relació sentimental amb Damiata, germana del nostre escriptor i cavaller, i que després rebutja pel matrimoni. L'assumpte és sobretot econòmic. Joanot repta batalla mort a Montpalau. S'intercanvien diverses cartes de batalla, però a la Corona d'Aragó i a Castella els duels estan prohibits, de manera que el nostre protagonista buscarà a Anglaterra i a Portugal allò que es diu jutge i plaça per a un combat que no es farà mai. Una lletra de batalla és una carta que un cavaller adreça a un altre defensant el que ell creu que són els seus drets i reptant-lo a batre's. L'ús d'elles per Martorell, un tant buscar raons, denota que coneix perfectament les pràctiques entre cavallers, qüestió que molt bé també es reflecteix a la seva novel·la, encara que l'afer conclou amb l'obligació de Montpalau de donar una suma de diners a Damiata per tal de no casar-se amb ella. Joanot aprofitarà les seues experiències vitals, els viatges i els que el rodegen com a personatges de la narració. Així, la primera part del Tirant transcorre a Anglaterra, durant les fastuoses bodes del rei anglès. En la realitat, l'autor viatja a l'illa quan festegen l'arribada del rei Enric IV i transformarà el cosí i la germana en personatges de la novel·la. I no és l'únic cas. Martorell s'enfrontarà en 1444 amb Gonçal Vixer per la venda d'unes terres i un castell que aquell li havia comprat. Joanot intenta resoldre-ho amb noves lletres de batalla, però Gonçal el porta directament davant dels tribunals i fa perdre a Martorell totes les seues possessions. La venjança serà, per tant, literària i convertirà Gonçal en el ridícul Quiri Eleison de Montalbà, un gegant a qui Tirant vencerà fàcilment i que morirà d'una manera grotesca. Joanot està totalment arruïnat. Necessita diners i per ells pot fer qualsevol cosa. Per exemple, posa les seues armes al servei d'alguns senyors feudals. Fins i tot protagonitza un acte de pillatge a Xiva contra uns mercaders castellans, amb tan mala sort que l'enganxen i l'empresonen.
Els viatges, com el propi Tirant, seran la salvació de Joanot. I així es traslladarà a Nàpols, a la cort d'Alfons V, on viurà com a cambrer del monarca fins la mort del rei. De fet, és un dels episodis que relatarà després en la novel·la. De la mateixa manera, Martorell aprofitarà narrativament les campanyes del papa valencià Calix III per alliberar Constantinoble i salvaguardar la cristiandat de l'abans dels turcs. Així, dins el món fantàstic ideat per Joanot, el cavaller Tirant rep una carta de l'emperador de Constantinoble on li comunica que han envaït l'imperi i assetgen la ciutat. Allí el rebran amb grans honors i el faran capità dels exèrcits. En una barreja d'aventura i d'amor, coneixerà Carmesina, la filla de l'emperador, de qui s'enamorarà perdudament. Tirant alliberarà Orient i esdevindrà un heroi, però una greu malaltia el portarà fins a la mort davant de la seua estimada, que com en una tragèdia grega, morirà de dolor de cor al seu costat. Serà a València on escriurà totes les seues vivències. Ja era vell, estava arruïnat i no volia saber res de bregues. La vida de Joanot Martorell va estar sempre envoltada de penúries econòmiques. L'any 1464, un any abans de morir, Martorell ven al seu veí i amic Martí Joan de Galba el manuscrit del Tirant lo Blanc per 150 sous. Segurament per ací, pels carrerons del barri del Mercat de València, Joanot lliura al seu amic Martí Joan de Galba el producte de la seua vida. Joanot Martorell es morirà sense acariciar l'èxit, sense saber que la seua obra serà considerada com una de les més senyeres de la nostra edat daurada. Joanot Martorell i Montpalau, cavaller i escriptor, una miqueta milhomes, amant de la ploma i de l'espasa. Va morir en 1465 a València, quan els baladres del riu Túria florien en primavera. Solter i sense descendència, va morir totalment inconscient que la seva obra, en un futur, seria considerada com la primera novel·la del món modern. Deures per a casa. Facin el favor, si més no, de llegir-ne una adaptació.